El port és clau per la ciutat de Barcelona. És clau per la seva història, és clau per la seva economia, és clau pel seu desenvolupament, no només de Barcelona mateix, sinó per tota Catalunya i la zona d'influència que té el port. Perquè si no tinguéssim aquest port que ha crescut, que s'ha promocionat, que s'ha fet gran, doncs evidentment l'activitat del comerç a Catalunya i a Espanya no seria la mateixa. No m'imagino una Barcelona sense port. La responsabilitat que tenim és altíssima per tindre el port a Barcelona i tenim que donar sortida a tothom. I generem, som una fàbrica de generar treball. Históricamente, las ciudades portuarias han tenido un desarrollo diferente a las no portuarias y la prueba de ello es lo que hoy en día es Barcelona y su puerto. El port, jo l'he vist créixer durant 50 anys, sempre hi he exercit a la ciutat de Barcelona, que he començat per un, abans es deia això d'auxiliar administratiu, i poder acabar com a president de l'Associació de Transitaris. La veritat que quan entres t'enganxa. Jo vaig entrar a treballar en el 98 i jo vaig al·lucinar amb què era el port, amb com es movia tot, amb la història que tenia, i a mi m'ha cautivat. Treballar en una infraestructura com el port, la importància que té dintre de la nostra economia, doncs la veritat és il·lusionant. Pensar que a estar en la celebración de los 150 años del Puerto de Barcelona es un orgullo absoluto, ¿no? Felicitar el Port de Barcelona per aquests 150 anys d'història en el que els consignataris de vaixells hem estat profundament lligats en el seu funcionament per molts anys. Li desitjo tots els èxits del món, que continuïn com fins ara. Moltes felicitats. Felicitats pel 150 aniversari de part de tots els estibadors del Port de Barcelona i que puguem estar aquí pel 175. Per molts anys port, espero que podeu complir 150 anys més. Moltes felicitats, Port de Barcelona, por molts anys.